El president de la Diputació de Lleida, Joan Ranyer, ha inaugurat aquest dimecres al migdia el nou consultori mèdic d'Organyà. D'aquesta manera, el CAP deixa les velles instal·lacions a la casa consistorial i s'ubica en un nou edifici construït amb criteris funcionals i mediambientals. La Diputació de Lleida ha invertit uns 800.000 euros per portar a terme la construcció del nou centre mèdic. En aquest dispensari s'han invertit 800.000 euros. És una obra pensada amb un criteri de sostenibilitat important. Probablement en aquests moments, en els moments de dificultats econòmiques, els projectes es plantegen d'una altra forma, però en el moment en què es va fer, aquest va ser el projecte que s'ha executat i en tot cas jo entenc que serà un projecte que rebrà un retorn econòmic en el moment en què tots els aspectes de sostenibilitat i d'eficiències energètiques es puguin anar valorant, avaluant i recuperant. D'aquesta manera, la Diputació de Lleida continua amb la seva voluntat d'acostar els serveis a la població, en especial la dels nuclis més petits. Des de la Diputació estem treballant per tal que tots els pobles tinguin una prestació i una atenció des de la proximitat també en matèria de salut, que és el que ens dona garanties d'aquesta riquesa que volem que tingui un territori on hi visqui gent, on hi estigui còmode, on tingui tots els serveis i els millors serveis possibles i per tant en aquest sentit puguin ser uns territoris, les nostres comarques, rics i vius. L'edifici del nou CAP d'Organyà s'ha integrat en l'entorn, es troba semienterrat i aprofita la llum natural. Segons l'arquitecte que l'ha dissenyat, pot arribar a estalviar fins a un 70% d'energia respecte a un edifici normal. Rotant el fet que estigui enterrat, tenim una coberta plana d'un gruix considerable i que això ens l'aïlla molt bé de l'exterior. La façana principal és una façana doble ventilada de ceràmica, i després tenim dues entrades de llum al sostre, dos lluernaris. L'edifici està format per tres cossos, el cos de l'exterior, que és on hi ha els consultoris i l'accés, el cos central, que és el dedicat a tots els usuaris, i el cos posterior, que és el dedicat al personal tant mèdic com sanitari. L'altre element que ens garantitza aquesta sostenibilitat i aquest estalvi energètic és el sistema d'escalfament de l'edifici, que és a través d'energia geotèrmica. La inauguració del nou centre mèdic ha aixecat gran expectació entre la població que ha omplert les instal·lacions.